Litotúria patrocina l'Orache. Bon dia. Hem començat la setmana amb els carrers banyats, pluges poc importants que ens han afectat durant la nit i matinada, registres més importants al voltant de 5 litres per metre quadrat. A primera hora del matí encara teníem presència d'alguns núvols en zones del litoral, ràpidament s'han desfet, han deixat pas al sol, pujaran les temperatures, però hi podem veure com hem tingut presència de núvols i l'empremta d'eixos ruixats, que per exemple a la Vall d'Albaida no han passat dels 2 litres per metre quadrat. A les imatges del satèl·lit Meteosat veurem aquesta frangeta de núvols ja com a primera hora del matí havia passat de llarg, encara queden núvols a les zones de més al nord de Castelló, la nebulositat és abundant també en punts de l'interior de Castelló, del nord de València, on al llarg de les pròximes hores el cel estarà ennuvolat i esta vesprada encara podem tindre algun ruixat, més sol al centre, al litoral i al sud de la comunitat. Pel que fa a les quantitats de pluges caigudes, les més importants, al voltant d'aixòs 4-5 litres per metre quadrat d'algunes zones més interiors de l'interior centre de Castelló i també les zones de més al sud de l'interior de Castelló i les zones més interiors de València. Conforme anem cap al litoral, les precipitacions més dèbils entre 1-2-3 litres per metre quadrat. En presència de núvols, les temperatures han pujat. A tota la franja del litoral trobem valors entre 10, 11, 12 o 13 graus. A les comarques més centrals, entre 5, 8 o 9 graus i les temperatures més fresquetes, fins i tot en algunes zones de l'interior de Castelló, s'han acostat als 0 graus de Vistabella, d'ahir passem als 3 graus d'Ademut o als 4 del Toro, d'Atxaneta i també de Vilafranca. Demà, donatge ja marcat per l'estabilitat. Esta pròxima vesprada encara podem tindre algun ruixat a les zones de més al nord, però demà, des de primera hora, parlarem d'estabilitat, potser amb alguns vols baixos a les zones de litoral, temperatures sense canvis o amb tendència a baixar lleugerament, i de vesprada, temperatures més altes, sol i apenes alguns intervals de núvols. De cara a següents dies, dia a dia, aniran pujant les temperatures, ahir podem veure com dimecres tindrem presència de núvols en zones de litoral i algunes boires a les valls de l'interior, temperatures que aniran pujant ja sobrepassant els 20 graus a les comarques més centrals, dijous continuaran pujant les temperatures amb les mateixes condicions, núvols baixos a primera i última hora del dia en les zones més costaneres i boirines en les zones fondes del centre i de l'interior. I divendres sembla que tindrem una miqueta de vent de ponent, arribaran núvols que a les zones de l'interior podrien deixar algun ruixat de caràcter dèbil. Litotúria ha patrocinado l'Orache.